Transport implica un nou desafiament cap als veïns i usuaris, que observen que mentre l'administració retalla serveis, retira ajudes i desnona famílies, castiga la gent que utilitza el transport públic, l'únic del qual disposa per anar a treballar o per cercar feina. Un servei públic que funciona com una empresa. El bitllet més venut, la T10, ja té un cost de 10,30 €. Això significa un 5,10% més que l'any anterior i un 71% més que fa 10 anys. La T5030 ja costa 42,50 €, una pujada del 8,4%. Aquest augment continuat de les tarifes, molt per sobre dels increments de l'IPC, converteix el transport públic pagat per tothom a través dels impostos en un luxe per als usuaris i en un autèntic transvasament dels fons públics cap a les empreses que els gestionen. Tot això succeeix mentre s'eliminen línies d'autobús, s'elimina el bus de barri els diumenges i festius i des de l'any 2007 s'ha anat reduint un 10% el servei d'autobús entre setmana i un 25% als caps de setmana. ATM, direcció de TMB i Xavier Trias, les raons per les quals s'apuja el preu del bitllet. Mentre repaguem el transport públic, l'empresa TMB que gestiona l'autobús i el metro, tal com ho han denunciat reiteradament els seus treballadors i treballadores, manté una opacitat absoluta sobre el seu pressupost i sobre el sou dels 603 membres de l'equip directiu, ja que tenen un salari fora de conveni i totalment desconegut, a més dels cotxes oficials de què gaudeixen. A més, continua mantenint-se en secret el motiu pel qual els tants excàrrecs públics de PSC i CiU acaben ocupant llocs dins d'aquesta direcció. Hem de continuar empassant-nos i patint que any rere any ens facin pagar més car el transport públic? No! No! Hem de continuar pagant els excessos abusius de les empreses que gestionen el servei de transport metropolità? No! Per aquestes raons, des d'Stop Pujades Transport Públic no pararem fins que no es retiri la pujada del 2014. Per tant, anunciem una vaga d'usuaris i usuàries dimecres 29 de 8 a 8:45 i concentracions als barris a les 7. Repeteixo, una vaga el proper dimecres 29 de 8 del vespre a 8:45. Això ho hem d'aturar entre totes i des de tots els barris. Sortim al carrer i diguem prou! I si volen parlar de la gestió del transport públic, parlarem de la gestió del transport públic. Començant per com està la situació de la gent, la situació de les famílies de Barcelona, de l'àrea metropolitana, la situació pel que fa als desnonaments, a l'atur, si aquests preus s'adequen a aquesta situació econòmica. I també parlarem de la gestió de les empreses de transport. Què passa amb aquest cos de directius de TMB fora de conveni, que estan cobrant fora de conveni? Què passa amb els 50.000 € que val el wifi del bus turístic anualment? Nosaltres, si volem entrar a fons amb el tema del transport públic, hi entrarem. ¿Vale? Però primer de tot, per negociar, retirada dels augments 2014 del preu del transport públic. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies.